I've wanted to translate Vida Privada, Private Life, for many years. I asked Joan de Sagarra, the son of the author, for permission 10 or 12 years ago, but nothing came of it. Fortunately, the Institut Ramon Llull presented the book to a wonderful publisher in Brooklyn, Archipelago Books, and Jill Schoolman, who is a real joy to work with, decided to publish the book. And fortunately, they came to look for me, and finally I was able to translate Vida Privada. It was a tremendous challenge. There were times when I hated Josep Maria de Sagarra because he didn't make it easy. But now when I read the book, it makes me laugh out loud. It's a joy to read, and well, I hope many people will get the opportunity. La història del Juberola era una de tantes històries familiars que tenen un final disgustat i pobre, sense una reacció que li doni certa noblesa tràgica o, si més no, una vivacitat escandalosa o pintoresca. Don Tomàs de Lloberola i Serradell, cap de la família, havia vist fondre's a les seves mans tota la passada grandesa per trobar-se convertit en un pobre home desarmat, gris, amb la seva mole insignificant, gairebé anònim dintre la geometria uniforme dels pisets de Barcelona. Hereu d'un patrimoni importantíssim en aparença, però ja esquilmat per les guerres carlistes i per les follies del seu pare, gravat d'hipoteques, i havent de pagar llegítimes, llegats i pensions interminables, Don Tomàs es va trobar als 28 anys amo del seu casalot del carrer de Sant Pere més Baix. En canvi, Don Tomàs de Lloberola tenia com a compensació per anar tirant la consciència de la seva màgica superioritat, perquè venia directa i legítimament de 30 generacions que no havien aixecat mai una palla de terra. Don Tomàs, com a única arma per defensar-se, esgrimia el seu orgull familiar, sense una punta d'ironia, sense una gota de malícia. Private Life, Josep Maria de Sagarra. The story of the Juberolas was one of many family histories that come to a distasteful and impoverished end without even a reaction to lend it some tragic nobility, or at very least a scandalous or picturesque vivacity. Don Tomàs de Lloberola y Serradell, the head of the family, had seen all the family's former grandeur melt in his hands until he had become a poor, grey, defenseless man in a massive, unimportant, practically anonymous residence amid the uniform geometry of Barcelona apartment buildings. Heir to what, to all appearances, was a grand inheritance, but which had already been depleted by the monarchist Carlist wars of the 19th century and by his father's follies, mortgaged to the hilt and obliged to pay interminable spouses' shares, legacies, and pensions to the other dependents, when he was 28 years old, Don Tomàs found himself owning a big old mansion on carrer de Sant Pere més Baix. What Don Tomàs de Lloberola had to keep him going in compensation was a consciousness of his own magical superiority, which flowed directly and legitimately from 30 generations who had never so much as lifted a blade of straw from the ground. The only weapon Don Tomàs de Lloberola could brandish in his defense was his pride of family, without a shred of irony and without a drop of cunning. Passar de traduir Quim Monzó a Josep Maria de Sagarra és com anar al món a l'inrevés, diguem. Perquè Monzó d'alguna manera és un dels grans fans de Sagarra i n'ha xuclat. I l'ha modernitzat i l'ha fet net. Sagarra és moltíssim més barroc i Monzó fa un Barcelona completament reduït al minimalisme del nostre temps. Però són els grans escultors de Barcelona i és un privilegi haver-los pogut traduir. Per mi, això ha estat una ocasió meravellosa de tornar a llegir la vida privada i a més de poder comparar, perquè les primeres 100 pàgines me les he llegides amb la traducció de la Marian. No soc objectiu, perquè soc molt amic de la Marian, però soc més que objectiu. Soc apassionat de la lectura i de la traducció. Tinc que dir, cosa que suposo que sap tothom, que llegir un llibre
de la teva llengua traduït a una altra llengua és molt, molt complicat. És molt difícil que no grinyoli. I tinc que dir que aquestes primeres 100 pàgines no hi ha ni un paràgraf que grinyoli. És a dir, és el mateix to, la mateixa intensitat del Sagarra, la mateixa distància respecte al seu subjecte, amb un anglès que no fa mai pudor de traduït. O sigui que realment ha estat un plaer. I també ha estat un plaer tornar-me a enfrontar amb el geni, la voracitat, la volcànica i la mala llet incommensurable del Sagarra, que sempre és molt divertit. Sí.